Arriba el tradicional concert de primavera, concert que protagonitza sempre la coral L'Harmonia de Vall d'Oreig, però que aquest any té més persones sobre l'escenari. L'orquestra de l'Escola de Fusió de Sant Cugat ha participat per primera vegada d'aquest concert amb la seva secció de corba. I estic segur que sortirà bé. Si aquesta prova que surt sortirà bé és bona, aquí no ens pararan ja. El concert ha ajuntat els dos cors valldureixencs, la coral L'Harmonia, que porta ja 30 anys d'activitats, i el cor jove, que aviat complirà 5 anys. La coral L'Harmonia, a més de preparar repertori variat, doncs recentment ha incorporat una professora de cant i esperem que a poc a poc es aniran veient els resultats. Els dilluns assagem tots junts el repertori de coral i els dimarts hi ha sessions de tècnica vocal amb una professora de cant i ens ho passem, la veritat, que molt bé, i a poc a poc es va notant que la coral es va consolidant. Tenim moltes ganes de fer molts projectes. Un dels projectes importants recents, com deia, era el musical cor, aquest cor jove, que ja d'aquí poc farà 5 anys que està funcionant. I aquest és l'aspecte que lluïa la nau de cultura, ple de gom a gom per escoltar un concert que ja és tradició abans de l'estiu i que organitza la pròpia coral amb el suport de l'entitat municipal descentralitzada de Vall d'Oreig.